i de l'infinit a ella. I te fas tu d'un cigronet en el temps i en el caliu, mescla i diàleg de nova pell i teixits, manoll d'ossos, òrgans, cabells, ungles, mans i peus, dits, boca, orelles, nas, ulls, sentits. Tel, bossa. Primer vas ser peixera, més tard vas ser bressol. Llençols de blanc cotó, el meu cos llana de matalap i la meua pell bon cobrillit. Melic, conducte d'aliments, filtrats de dolces taronges, la forta corda que te lliga en mi. I el meu melic forat finestra que pareix vulgues obrir. Un dia te manifestes mentre llits, com tocant la porta, però tan sutil. Més avant me mous dormint i me peses tant en la calor de l'estiu. Temps, dies i llunes, te perfiles tota, tendra i perfecta, i esperant el teu primer plor, el teu cor ja estic sentint.